Bé, anem a fer la segona part del vídeo, que és el Yoga Nidra Mindfulness Sistema Darshan. Yoga Nidra Mindfulness Sistema Darshan. Més o menys farem uns 15 minuts. Procura col·locar-te a la posició que hem dit a la primera part del vídeo. O sigui, assegut, asseguda, sobre mantes o estirat i estirada. Jo ara em posaré a la càmera per anar donant les instruccions, tu et vas col·locant a la posició i anem a practicar la pràctica. Tens uns minutets per anar-te col·locant a la posició. Procura estar còmode i estable, ajusta la posició, allunya el cap, allunya la pelvis. Els braços com vulguis, al costat o sobre la panxa. Les espatlles tranquil·lament avall, el cap allunyat, la barbeta una miqueta cap al pit. Si cal et poses una manta pel cap. I les cames, va bé que el peu toqui terra. I tu pots fer servir un bolster, que és un coixí d'aquests que fem servir, que tu també pots tenir de qualsevol tipus, o pots fer una manta enrotllada. Vas ajustant la posició. Ara fem les instruccions que en diem prèvies. No és el Yoga Nidra Mindfulness encara, són les instruccions que a vegades donem a l'inici. Una instrucció que donem és que tota la pràctica és voluntària, tu fas el que vulguis. Llavors jo et vaig proposant experiències i no et dic el resultat, perquè si no, no seria un mindfulness. És a dir, jo no et dic que et relaxaràs, ni que els resultats depenen de tu. Això depèn de tu. Jo no et diré, per exemple, que et trobaràs molt bé, ni que t'agradarà molt, tot això no ho diem perquè si no, no seria un mindfulness. Llavors, jo et vaig proposant les experiències. Per exemple, jo puc dir nota els sons, llavors això és una instrucció oberta. Més coses. Quan tu fas la pràctica, l'experiència depèn de tu. És a dir, tu la vas experimentant i anem adoptant aquestes actituds de mindfulness a tota la pràctica. Jo et vaig donant les instruccions i la recomanació és mantenir obertura, curiositat pel que va passant, acceptació del que sigui, compassió i autocompassió, que vol dir amor per tu mateix, pels altres i pels continguts de la consciència. Bé, ara sí que ja comencem la pràctica. Fixeu-vos que ara canvia el to de veu ja, Ves ajustant la posició, tanca els ulls tranquil·lament i ara et proposo que te'n recordis d'on ets. És a dir, un mindfulness del lloc on ets. Encara que tinguis els ulls tancats, és possible que te'n recordis o imaginis el lloc. Bé, ara, tranquil·lament, tal com estàs, nota, adona't del teu estat anímic, sigui quin sigui. El teu estat anímic. Nota els sons. Tots els sons valen. Simplement deixa que els sons et vagin arribant, els que siguin. I adona't què veus. Qualsevol cosa que vegis, el que sigui. Sí que hi ha persones, hi ha algunes persones que veuen més coses, d'altres menys. Nota el contacte amb el terra. On t'estiguis, és igual, al terra. I sent el contacte del cos amb els objectes que tens a sota teu. A sota teu hi ha uns objectes, els que siguin. Llavors es produeix un contacte. És un contacte físic. I tu el pots notar més o menys. Igualment és un mindfulness, és a dir, és obert. Depèn de tu, clar. Un altre contacte és l'aire. L'aire, afortunadament, es mou sempre i l'aire, per exemple, toca principalment la cara. Llavors tu ho vas notant com puguis, l'aire. Bé, nota la mà dreta. No dic que relaxis la mà dreta, dic que la notis. La mà dreta, el pes, les sensacions, el que notis de la mà dreta. Braç dret, espatlla dreta, l'espatlla.
tronc dret, natja dreta, nota la natja dreta, la natja dreta, cama dreta, peu dret. Ara et proposo que notis tot el costat dret del cos simultani. Sent, ara fem un canvi, el costat esquerre, l'esquerre, l'altre costat. Llavors tu és possible que sentis el costat esquerre, més o menys, també el pots imaginar. I ara et proposo que comparis el costat dret, que és el que hem treballat més, amb l'esquerre. El resultat depèn de tu, clar. Compara el costat dret i l'esquerre. I de vegades passa que els costats poden estar una mica diferents, això passa de vegades. I una altra cosa que passa, és possible, depèn, és que estiguin iguals, això depèn de tu, com tot. Tot el yoga nidra mindfulness depèn de tu, compara els costats. Fes el que puguis, igualment és voluntari. Bé, nota la mà esquerra, on t'estigui, braç esquerre, espatlla esquerra, tronc esquerre, natja esquerra, pelvis esquerra, cama esquerra, el pes i les sensacions de la cama esquerra, peu esquerre, tot el costat esquerre del cos simultani. Ara et proposo que tornis a notar el costat dret, el dret. Compara el costat esquerre i el dret. A vegades passa que els costats estan iguals, això pot passar, De vegades passa que estan diferents, depèn de tu. Tot el yoga nidra mindfulness depèn de tu. Nota els sons. Ara hem canviat els sons. Planta dels peus, part posterior de les cames, natges, dues natges al mateix temps, l'esquena, part de darrere del coll, el cabell, la part de darrere del cap, la part alta. Sent tota la cara com estigui, la part de davant del coll, el pit, tot el pit, tota la panxa, baix ventre i zona genital, baix ventre, zona genital, la part de davant de les cames, la part alta dels peus, la planta dels peus, les sensacions a la planta dels peus, tot el cap simultani, tot el coll, dos braços i dues mans, tot el tronc, com tu puguis, dues cames i dos peus, alhora. Sent tot el cos físic simultani. Imagina o sent tot el cos físic. Tot el cos físic simultani.
Ara et proposo que notis la teva sensació de pes. Tant si notes més pes com menys, nota el teu pes. Això depèn de tu també, clar. La teva sensació global de tot el cos físic, el seu pes, ara. Ara et proposo que notis el teu grau de fred o de calor. Això també depèn de tu, clar. Sensació tèrmica del cos físic. Sent la respiració globalment. La respiració funciona pel seu compte, és lliure. Simplement la respiració com sigui. Llavors es produeixen uns moviments petits o grans que són la respiració. Ara et proposo que vagis endins a l'espai interior de la consciència, algun lloc a dins. El grau de profunditat depèn de tu, això no depèn de mi, depèn de tu. La profunditat en el fons és infinita. Tu, si vols, vas endins. I a dins, en algun lloc, jo et proposo experiències obertes i tu fas el que vulguis. Mar en calma. Mar en calma. Un dia assolellat. Un dia assolellat. L'olor del pa recent fet. L'olor del pa recent fet. El so del vent al bosc. El so del vent al bosc. El tacte de la seda. Tacte de la seda. L'olor d'una rosa vermella. L'olor d'una rosa vermella. Un jardí. Un jardí. Ara et proposo, de forma oberta, que imaginis un jardí real o imaginari. I tu el jardí el muntes com vulguis. Et proposo que li posis el sol i quan fa sol el que passa és que és més fàcil veure les imatges. Llavors és un jardí que pot tenir arbres, flors, plantes. Tu li poses com vulguis, Fins i tot li pots posar algun camí o algun banc per seure o fins i tot aigua, com tu vulguis. I llavors fa sol. Això vol dir que és més fàcil veure les imatges. El jardí. En el jardí passa que al mig del jardí és curiós perquè hi ha un roser que té les branques llises. És un roser una mica especial, és molt curiós perquè totes les branques són llises. I les roses per ara estan tancades. Imaginem que estem a primavera i les roses per ara estan tancades. I igualment tu vas respirant lliurement, I al mateix temps les roses, a poc, molt a poc, es van obrint. Es van obrint les roses, tu esculls una rosa i com que es va obrint, això vol dir que és possible que vegis el color. Tu li poses el color que tu vulguis a la rosa. I t'acostes, vas mirant la rosa, la vas contemplant. Si vols la pots tocar una mica, els pètals, com vulguis. I de vegades passa que és possible que notis l'olor. Avui en dia hi ha molts tipus de roses. I llavors tu pots notar l'olor de la rosa, si vols, clar. I pots mirar endins, de la rosa vol dir. Tu, si vols, mires endins. I quan mires endins, de vegades apareixen coses, qualsevol cosa, el que sigui, és igual. És una mica com un somni. De vegades tu mires endins
i apareixen coses. Pot passar això, clar. Bé, a poc et quedes contemplant la rosa i el jardí, guardes l'experiència dins teu i aquesta experiència és molt semblant a un somni, que el somni el fas tu. Jo t'ajudo amb les instruccions i tu fas un somni i si vols el guardes a dins, al teu espai interior de la consciència. I ara et proposo que notis el contacte del cos físic amb el terra. El contacte, Amb els ulls tranquil·lament tancats, adona't què veus. Què és el que veus? Nota els sons, els que siguin, els sons. Recorda la sala, recorda't de la sala que et trobes i ara ens preparem per finalitzar el Yoga Nidra Mindfulness, sistema Darshan, Yoga Nidra Mindfulness. Com ho fem? Fem unes instruccions molt fàcils. Movem les mans, movem els peus, et vas movent, a poc estira, fica la panxa una mica forteta, estira cames, estira braços, et vas estirant, deixes anar. Tornem-hi, torna a estirar, estira, deixa anar. A poc vas obrint els ulls i ens acomiadem. Fins la propera. Molt bé, fins la propera. Om Shanti, que vol dir pau, salut i prosperitat. Jo soc l'Ignasi de Darshan, Ignasi Jyotirananda, centre de teràpies Darshan. Ens ha agradat molt que ens seguiu. Yoga Nidra Mindfulness, versió essencial, que és una mica més petit. Un altre dia farem un Yoga Nidra una mica més llarg. Espero que us hagi agradat. Fins la propera. Om Shanti, fins la propera.